i va ser un dels que més va patir la crisi, però el sector del moble valencià sembla que comença a recuperar el dinamisme perdut. Durant el 2018 el sector torna a créixer i per quint any consecutiu ja ho fa. Això sí, en el camí s'ha quedat el 65% de la indústria del territori valencià. Després d'una dura crisi, el sector del moble torna a agafar impuls. Estos últims anys s'està creixent molt poquet a poquet i aquesta lleugera milloria per almenys te dona una certa estabilitat. Això sí, les empreses han hagut de reinventar-se. Venen en línia cap a l'exterior i prioritzen la qualitat i el disseny. Han dit adeu a l'estoc, ara primer es ven i després es fabrica. I si algo que estan oferint és diferent al resto. D'alguna manera, s'estem especialitzant tots, en nichos, inclús en micronichos. Àrees de negoci com mobiliari per a hotels o l'equipament complet de la llar. Amb esta fórmula, el sector ja suma 4 anys de creixement consecutiu, al voltant d'un 4% anual en el final de la crisi i un 2% els últims 2 anys. 2018 també es tanca amb dades positives. Les exportacions han sigut un factor clau, han pujat any rere any fins a un 13%. Però tot i les bones xifres, amb la crisi s'han quedat pel camí el 65% de les empreses i un volum de negoci i ocupació ja irrecuperables. Una de les zones més castigades és el nord de Castelló. Del centenar de fàbriques apenes en queda una dotzena. Era una fàbrica de mobles i així teníem uns 20.000 metres quadrats de nave i traíem sobre uns 15 camions diaris de mobles. Més de 2.000 persones van perdre el lloc de treball. Hem d'estar molt atents al mercat i buscar altres maneres de donar feina a les nostres empreses. Un canvi de rumb per a poder sobreviure i reprendre el vol.